Bé, bon dia. Gràcies a tots per la vostra assistència. Avui fem la presentació del primer jugador de la temporada 2013-2014. Ell és el Javi Molina. És un jugador de Tarragona que a les últimes temporades va estar a l'Alcoyano, segona B, va pujar segona amb l'Alcoyano, l'última temporada va estar al Baleares i per aquesta temporada s'incorpora al Nàstic. No? És un jugador que ja la temporada passada vam estar en contacte amb ell perquè teníem interès que s'incorporés, finalment no va ser possible i ara ja el tenim aquí. No? El tenim aquí, per nosaltres és una satisfacció i tenim plena confiança en aquest fitxatge. És un jugador polivalent que els tècnics, tant l'Emilio com el Santi, estan encantats amb la seva incorporació. Jo se'l passo perquè li pregunteu el que necessiteu. Ja. Home, és un repte bonic. La veritat és que ho estava esperant des de feia temps. Tenia moltes ganes de vindre aquí i no res, vinc a intentar aconseguir l'objectiu i que ja sabem tots quin és i no res, a sumar i a portar el que tinc per ajudar el Nàstic a que estigui on mereix estar, que és com a mínim a segona A. Home, jo sóc d'aquí i és com era una de les metes que tenia. És bonic jugar a l'equip de la teva ciutat i sí que tenia moltes ganes de vindre des de fa temps, sí, sí. Home, no sé fins a quin punt, jo crec que sí que ha ajudat molt, ell me coneix molt, sap com sóc, el que puc aportar a l'equip i jo crec que sí que ha sigut molt important. Bueno, jo no m'agrada descriure'm com a jugador, jo crec que ho teniu que fer, aquesta és la vostra feina, però bueno, no sé, sóc un jugador d'equip, molt competitiu, molt compromès al camp i després ja, això ja ho valorareu altres. No sé, jo crec que és més feina vostra que meva. Sí, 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 està clar, està clar. Bueno, on vaig intento donar el màxim, però estar aquí a casa és un extra. Sí, també, o sigui, és tot suma i és important que el míster et conegui i tal, però bueno, jo vinc aquí a guanyar-me el puesto, si tinc que jugar jugaré, si no, no jugaré i ja està, vinc a portar coses bones a l'equip. Són coses de la vida, no ho atribueixo a res. Jo vaig anar al Reus de juvenil, vaig estar al primer equip i per unes coses o unes altres les coses no es donen fins a aquest moment. Jo crec que no és degut a res, ens hem trobat ara i per mi que duri molts anys aquesta relació. El Santi, el míster me coneix bé, ell ja sap el que puc aportar a l'equip, encara així no hem parlat exactament, perquè és molt aviat i això, però ell ja sap el que jo li puc aportar a l'equip i el que sóc capaç de fer. Arrel d'això no queda temps perquè deixi clar el que vol de cada jugador. Jo crec que, bueno, són tòpics, però és que és la veritat, és que és anar partit a partit i sí, tindre un objectiu a llarg plaç, però el més important és anar partit a partit i si arribem al play-off, llavors el play-off ja és una altra història. En el play-off hi ha molts factors que compten. Tens que fer molt bé, tens que tindre una mica de sort i cap a dalt. No tinc cap... A veure, soc pivot, soc mig centre, però de centrar-me... Crec que també ho puc fer bé, m'és igual, la veritat que no tinc cap preferència, m'és igual.